Espanya es perfila com un dels països amb més esperança de vida. Aquest panorama planteja la necessitat d'una planificació efectiva per a la jubilació. Et presentem algunes pautes que et poden ajudar. Coneix les teves opcions. Entendre com afectarà la teva vida laboral a la teva pensió és crucial. El Ministeri d'Inclusió, Seguretat Social i Migracions t'ofereix informació detallada i un simulador de jubilació. També pots recórrer a sistemes complementaris d'estalvi. Troba l'instrument d'estalvi adequat. No és senzill, ja que cada persona té necessitats específiques. És important que dissenyis un pla de previsió personalitzat de gestió de riscos, optimització, adequació i consideració d'aspectes no financers. Coneix-te a tu mateix. És important prendre bones decisions. Per aquest motiu, convé comptar amb l'ajuda d'un assessor extern que ens ofereixi una perspectiva més àmplia.